En primer lloc, agrair a tots i a totes que heu tingut la confiança d'inscriure-us i de fer aquest seguiment i d'assistir a aquestes terceres jornades d'actualització en cures pal·liatives, que com diu el seu nom són les terceres, perquè hi ha hagut unes segones i hi ha hagut unes primeres. Agrair a tothom que ha estat implicat d'una manera o una altra en que aquest somni de fa 3 anys avui sigui una realitat, continuï sent una realitat, que sigui un projecte viu, dinàmic i amb ganes de que hi hagi una quarta, cinquena, sisena jornada. Tot això depèn d'un gran volum de gent que s'implica molt directament i que per tant no podem oblidar d'agrair-los. Agrair també a l'Ajuntament de Balaguer l'amabilitat a l'hora de decidir-nos aquestes instal·lacions per acollir-nos i que estiguem el més confortablement possible instal·lat. A tots els ponents per haver acceptat tan amablement vindre a explicar el seu punt de vista sobre el tema de les jornades, que és la insuficiència d'òrgan crònica avançada en la modalitat de malaltia respiratòria, que ja veureu com se'n parla molt en els temps que hem de vindre. I finalment agrair al Ricard Bosch, que és coordinador del grup Estia Allianz, en representació de la matriu mare de l'Hospital de Balaguer, que hagi vingut a fer la presentació, i la doctora Anna Aran, balaguerina de pro, adjunta de gerència de l'empresa pública de gestió de serveis sanitaris Hospital Santa Maria de Lleida. Jo ja no parlo més perquè crec que qui han dit coses més importants són els meus companys de taula. Gràcies a tothom per vindre. Bon dia a tothom. En primer lloc, en uns temps difícils com els que corren ara, trobar sponsors per poder organitzar una jornada com aquesta és certament complicat. Per tant, és obligat agrair a les empreses que sponsoritzen aquesta jornada la seva deferència a tots nosaltres. Aquestes empreses són Urco, Hartmann i Hero. També s'ha d'agrair la col·laboració de l'Ajuntament de Balaguer, que com explicava el doctor Canal ens cedeix amablement aquest local, al Consell Comarcal, al CatSalut, a l'empresa de gestió de serveis sanitaris de Lleida i a la Societat Catalana de Cures Pal·liatives. Com comentava el doctor Canal, aquesta és la tercera edició d'aquest curs, que incideix d'una manera molt clara en temes de formació continuada. Parlàvem mentre esperàvem que fos un moment per entrar a la sala de les dificultats econòmiques que en aquest moment ens envolten a tots. I dins d'aquestes dificultats econòmiques hi ha un fenomen que és l'atur, que malauradament ens colpeja a la societat. Difícilment avui en dia hi ha una família o al voltant nostre, o uns coneguts al voltant nostre que estiguin afectats per l'atur. Al futur esperem que aquestes circumstàncies desapareguin i vagin millorant, però està molt clar que aquelles persones que tinguin una millor formació i tinguin el coneixement adquirit i incorporat a la seva persona, aquestes persones seran capaces d'afrontar aquest futur amb més facilitat que d'altres. Per tant, és un encert organitzar aquest tipus d'actes, és un encert treballar en la formació avui en dia perquè d'aquesta manera ens estem preparant per afrontar un futur desconegut però segurament molt complicat. El grup Estia Allianz té interès cabdal en temes de formació, no només per dir, sinó perquè a través de la formació i a través que el nostre personal adquireixi uns nivells de coneixement adequats, això comporta una millor qualitat a la feina feta. I és des d'aquesta perspectiva que nosaltres, tot i ser una empresa privada, recolzem d'una manera molt clara la formació continuada del nostre personal i per tant participem en aquest tipus d'actes que per nosaltres forma part d'un objectiu empresarial. Bé, a partir d'aquí jo poc més puc afegir, desitjar que aquestes jornades els siguin profitoses i que el futur ens depari a tots plegats unes circumstàncies millors que les actuals. Per mi és un plaer poder presentar a la doctora Anna Aran, que com ha explicat el doctor Canal és balaguerina, a més és la directora adjunta a la direcció de l'empresa de gestió de serveis sanitaris de Lleida de l'Hospital Santa Maria.
Doctora Aran, tens la paraula quan vulguis. Bon dia a tots. Abans de tot, agrair als organitzadors que ens hagin convidat i excusar el doctor Capdevila, que havia de venir a fer la presentació, però per circumstàncies alienes a ell no ha pogut venir, però sí m'agradaria que us arribés el seu recolzament a la jornada, terceres jornades, que crec que molt exitoses per la quantitat de persones que esteu aquí. A mi, del que he vist de la tercera jornada en l'actualització en cures pal·liatives, m'agradaria fer una referència al Pla de Salut 2011-2015. Ja us passaré 3 diapositives. Esperem que s'obri. M'agradaria, perquè avui estem aquí no només sanitaris que esteu treballant a atenció primària o estem treballant als hospitals, sinó també sanitaris i professionals que esteu treballant en residències o en hospitals sociosanitaris. Crec que és una oportunitat per poder coordinar-nos entre diferents àmbits assistencials i, per tant, a mi m'agradaria explicar una mica l'enfoc del Pla de Salut que hem estat treballant durant aquests dies. El Pla de Salut, teniu aquí la referència a la pàgina web en el Departament de Salut, té un marc general de tota Catalunya, però m'agradaria recolzar el Pla de Salut territorial que hem estat treballant tant el Departament de Benestar Social com el Departament de Salut, amb el qual hem tingut reunions i ja hem començat a treballar abans que existís el Pla de Salut i ara des que s'ha presentat. Un dels eixos en els quals hem estat treballant és el transformar el model assistencial més orientat als crònics i més resolutiu. Aquí sí que m'agradaria visualitzar que l'eix en el qual hem de treballar és el pacient. Per tant, tots els recursos assistencials han d'estar centrats en aquest pacient i el per què, quin és el per què? Suposo que tots haureu vist aquesta piràmide, és una piràmide similar a la que va presentar el Kaiser, en el qual ens està dient que el 5% de la població, aquests malalts crònics complexes que tenim a l'àpex de la piràmide, estan consumint el 75% dels nostres recursos sanitaris. Per tant, i en el moment en què estava dient el senyor Bosch, en el moment actual és important que tots els esforços que fem vagin orientats a l'assistència a aquests pacients per utilitzar el més bé possible els recursos sanitaris que, com sabeu, són limitats. A partir d'aquí, veient el model assistencial, una part dels nostres sanitaris o dels nostres professionals i sobretot a l'atenció primària ens toca atendre la població sana i el principi de l'aparició de les malalties cròniques i, per tant, la part més important és la prevenció. Prevenció, promoció de la salut i evitar que aquests factors de risc que produeixen les malalties cròniques arribin en edats primerenques, sinó intentar que apareguin el més tard possible. Aquestes malalties cròniques, en el moment en què van apareixent, les podem tractar individualment i, per tant, haurem de treballar en rutes assistencials. Per tant, quin és el dispositiu que més bé atén aquests brots, aquestes descompensacions i més ràpidament els atén, però després, si us hi fixeu, aquestes malalties cròniques se sumen, apareixen malalts crònics amb pluripatologia i, a més, que són difícils de tractar i, a més, tenim el final de la vida. I el final de la vida o la malaltia avançada és el que ens toca avui en el foro en el que estem.
Per tant, en cada un del cicle vital en el qual us he redactat, hi ha un dispositiu o un àmbit en el qual toca treballar. La persona amb malaltia avançada, per tant, on el tractament o el pla terapèutic que nosaltres volem treballar o hem de treballar és l'àmbit de la cura pal·liativa, és el que a vosaltres ara us toca, no? Us toca per l'àmbit on esteu. M'agradaria dir que no només són els dispositius PADES o no només els hospitals sociosanitaris els que han de treballar aquest final de vida, sinó pensar en que també tenim pacients en els domicilis, en què estan en aquestes situacions i que l'hem d'abordar des de tots els àmbits. Ens toca a tots pensar de forma integrada en aquestes situacions. Hospitals, atenció primària i domicili han de confluir per entrar en un pla terapèutic conjunt i aquest serà l'esforç que haurem de fer durant aquests anys. Per tant, una de les coses que hem estat treballant és també amb el tema de les residències. Les residències són el domicili dels nostres pacients. Tenim pacients amb malalties avançades a les residències i no als domicilis, però hem de contemplar aquestes residències com si fos el domicili del pacient i, per tant, l'atenció primària també ha de donar-hi suport i també ha d'intervenir en aquest acompanyament en els sanitaris que esteu treballant en les residències i en els altres dispositius que poden donar suport a aquest final de vida. Hi ha un programa, el programa de prevenció i atenció a la cronicitat, que es marca aquests 10 objectius. No us els llegiré, però crec que és molt important que recalquem que ens interessa molt que el nostre pacient segueixi estant en la comunitat, per tant segueixi estant en el seu domicili i intentar al màxim evitar les institucionalitzacions o les hospitalitzacions. Finalment, crec que el pla de salut s'orienta sobre aquests quatre objectius, que és el que us deia, l'atenció a la cronicitat, la major resolució i menys temps d'espera, per tant l'accessibilitat al pacient, al dispositiu, al recurs que necessita per la situació vital en la que us estava explicant abans. Treballar molt, i és un esforç que s'està fent des del Departament de Salut, en tot el tema de seguretat clínica, de seguretat al pacient i de qualitat. Sabem que una gran proporció d'ingressos a urgències són degudes a efectes adversos de la medicació que reben els nostres pacients. La polimedicació és una gran causa de patologia i de descompensacions, per tant haurem de treballar en això i finalment també en la involucració del pacient. El pacient i la seva família, és necessari que els ajudem a l'autocura, els demanem autoresponsabilitat i corresponsabilitat amb la seva malaltia. Hem de vetllar pel principi d'autonomia dels pacients i, per tant, perquè prenguin decisions sobre els seus plans terapèutics i sobre el que s'ha de fer, el que hem de fer amb la seva malaltia. I res més, fixeu-vos que són objectius molt del dia a dia, els sanitaris que treballem i que veiem malalts. Jo crec que quan em van explicar quins eren els objectius del pla de salut els vaig veure molt realistes i molt propers als assistencials. Ara ens toca treballar-hi conjuntament per abordar tota la situació que tenim amb els nostres pacients a la comunitat i en els vostres dispositius. Res més. Només volia apropar-vos el que era el pla de salut, encoratjar-vos i motivar-vos, encara que la situació externa del país i d'Europa és la que és. Crec que el dia a dia l'haurem de seguir vivint igual, per tant, un impuls positiu en la nostra feina
i les ganes de treballar i fer millor la nostra assistència crec que és molt positiu, i donar-vos tot el nostre suport des de gestió de serveis sanitaris amb la nostra àrea sociosanitària per a donar-vos tot el suport que calgui. Moltes gràcies.